Soy Juan el Puente, tota una vida dedicada als xurros i ara TikTokaire. Extraoficialment des de que tinc 10 anys, podem dir. I després oficialment des dels 25, una cosa així. Era negoci familiar, llavors al principi vaig intentar escapar-me una mica, però després ja em vaig enganxar. Ell té 81 anys, ell portava la xurreria a lo millor 60 anys. És d'un poble de València, es diu El Rincón de Ademuz. Allò va passar com sempre, lo típic. Va venir un tio d'allà, va veure que podia fer xurreries aquí, va començar, que venga el primo, després va venir l'amic, els amics, i el meu pare era un d'ells. Va haver una temporada que, si no hi havia 20 xurreries del Rincón de Ademuz, no hi havia ninguna. Jo començo a la pandèmia. Molt temps lliure, moltes ganes de fer cosetes per anunciar-me una mica, perquè clar, apenas venia gent, doncs jo vaig intentar doncs, que la gent s'enganxés una mica als xurros. I llavors es van enganxar, però a gust. Em paren pel carrer. Venen de Mèxic a fer-se fotos amb mi, que m'han vist pel TikTok. Jo tinc com un hobby. Jo si puc ajudar amb els meus seguidors a gent que creixi, jo els ajudo. Si hi ha algú que té un bar que no funciona, jo els ajudo. La cosa més bona que a mi em pot passar és que vinguin a comprar-me xurros. Bueno, jo estic aquí al carrer, imagina't. He vist canviar la plaça de les Glòries 3 cops ja. Des de que hi havia un pont molt gran, després el típic tambor, i ara aquí que estan fent, en teoria, la gran clariana aquesta de les Glòries. La gent també ha canviat. Ara tothom va amb el mòbil, et segueixo al TikTok, al no sé què, no sé quantos, i venen amb el meu vídeo i volen fer-se fotos amb mi. Sempre he tingut molts veïns, però ara s'incrementa. Veïns i gent que em segueix a internet. La millor recepta per la ressaca, un xocolata amb xurros. De tota la vida, eh? Tu vens aquí a les 6 del matí, quan sortiu de la festa, xocolata amb xurros.